Sabies que la cosmètica ebrenca ja és internacional? Espai Aruna Cosmètica, guardonada amb el premi Organics Clean Awards 2022, el millor producte facial. El sector del vi de la Terra Alta espera impacient la Primavera D.O. i el Festival Cruïlla, que se celebrarà del 18 al 22 d'abril. El Consell Regulador d'aquesta denominació d'origen confia que el certamen servirà per promocionar la marca a escala internacional. I que durant la primavera, durant aquests 5 dies, se feien diferents actes a 5 municipis de la Terra Alta i se pogués parlar a tots els actes de vi, de no turisme, de gastronomia, de cultura, de música, és molt important i nosaltres destinem molts recursos, molts esforços en aquesta primavera perquè per nosaltres és la manera de donar-nos a conèixer no a nivell català sinó també a nivell internacional. Nosaltres pensem i esperem que el primavera sigui una gran finestra de cara al públic exterior i cara a la gent que ens visito i també les mèdies de comunicació, que es parla tota aquella setmana, que es parla dels nostres vins i el nostre producte que fem a la Terra Alta. 5 dies amb una agenda d'activitats per reivindicar la qualitat dels vins de la D.O. Terra Alta, però també per posicionar la comarca com una destinació no turística de primera categoria. Així s'ha preparat una jornada dedicada al turisme vinculat al món del vi, una mostra amb la participació d'una trentena de cellers i una jornada professional. Com està el pati? Està per fer una party. Els altres plats forts d'aquesta primavera de Terra Alta vindran amb el Cruïlla, que per segon any arribava a Batea i que en aquesta ocasió portarà grups de la talla Toques Grasses, Gertrudis o Figaflaues. Celebrem el meu aniversari, bufi fort i les apagui.